Jo porto de 9 anys així, per mi és un moment dur i emotiu, no? Però simplement vull aprofitar per a donar les gràcies a tot el món. És impossible, probablement m'oblidaré de noms que es donen per agraïts, però n'hi ha molta gent, començant, òbviament, per la gent que està així amb mi. Va moltíssim més enllà de lo professional, la nostra relació, i sé que és un moment dur per ells també, però mai pense que en 9 anys han perdut mai la confiança en mi, i això és molt difícil de viure, i més en un moment com este. Després, òbviament, al meu cos tècnic, agrair-li tot el treball, als jugadors pel seu esforç, agrair a tota la gent que en estos 9 anys ha treballat amb mi d'una o altra manera. Abans ho parlava amb Manolo tranquil·lament i li diries, he passat en aquest club per tot, he jugat en totes les categories del club, he entrenat totes les categories del club, he sigut coordinador de cantera, he sigut ajudant, he sigut preparador físic del primer equip i de la cantera, he sigut primer entrenador, inclús he sigut mopa, xic mopa en els meus temps joves. Vull dir, he fet de tot i jo també considero que aquesta és la casa. I això per mi és molt important. Després vull agrair també als servicis metges del club, vull agrair per tot el treball, vull agrair a Esteban i al seu gimnàs, Edetman Fitness, perquè en aquests 8 anys que porta el primer equip hem pogut treballar a un altíssim nivell gràcies a ells i a les seues instal·lacions. Vull agrair, per suposat, a tots els mitjans de comunicació perquè sempre heu sigut molt respectuosos, m'he sentit molt valorat i inclús molt volgut. A tots, gràcies. I per suposat, a mi molt important, l'afició. Per mi el més gran de l'any passat, a banda de salvar-nos, va ser poder guanyar els 3 partits així i que la gent s'identificarà en l'equip. I per contra, justament això és el que més està fotent-me aquest any. Espero que entenguin que la gent necessita, que l'equip necessita de l'afició i que facin força fins al final. I, per últim, no oblidar-me, ho he fet en Manolo i en Pep, però òbviament vull fer-ho extensible a tota la directiva, altres directives en les que he estat, que m'ha trobat molt a gust, i per suposat en esta, perquè abans de trobar-me a gust, tinc molta afinitat personal en pràcticament totes les persones de la directiva, des de Manolo i Pep, per suposat, per damunt de tot, però també en Vicenç Ignes, en Domènec Ardit, en el gran Joan Gaspar, en Noelia Escrivà. Tinc molta afinitat en tots, en Salva, per a mi és una persona entellable i pense que si me deixa algú que me disculpe, però simplement era una crida d'agraïment i de que de veres espero que sigui un hasta sempre i he pogut estar en el club més important per mi del món fent de tot i això no té preu per mi.